Estem als passadissos del Camp Nou i no volem perdre l'ocasió per parlar amb qui sap més de fitxatges de Catalunya, Josep Maria Minguella. Ho sabíeu que jo vaig fitxar Stoikov? Sí, sí, Minguella, però anem al gra. Quant costarà Neymar? 80 milions d'euros més IVA. Què més? El Gareth Bale anirà al Madrid? Doncs no, perquè a Madrid el fred és molt sec i això al Bale no li agrada. Què me vols saber? Verdú renovarà per l'Espanyol? Si li paguen el que vol, sí. I què vol? Dues bosses de pipa. Caram, Minguella, a tu no se t'escapa res, eh? Però es pot saber qui et passa tots aquests informes? Informes? Sí. Què va? Jo tota aquesta informació la tinc de la fitxa de Domino. Com? Sí, mira. A mi, la fitxa de Domino em parlen sobre el futur dels fitxatges. A veure, què vols saber? No sé... Ah, sí, vindrà el central Thiago Silva? Thiago Silva, eh? Oh! Pitu i 4. I què vol dir? Mira, pitu vol dir que vindrà la temporada que ve. I 4, que seran les temporades que estarà aquí abans de marxar a Brasil perquè s'haurà avorrit a les discoteques de Castelldefels. Però això no és gaire científic, no? Escolta, que jo aquest mètode el vaig fer servir per fitxar Stoikov, eh? No me'l qüestionis, que a veure si posaré dos veles negres. Tenim una altra trucada, sisplau. Però què dius? Si estem al Camp Nou i al Camp Nou... Sí, hola. Bona nit, Màgic Mingui. Hola, guapa, què vols saber? Sí, és que no estem gaire bé amb el nòvio i voldria saber què he de fer. Ahà, a veure... Va. A veure... Pitu i pitu. Saps el que vol dir això, no, guapa? No, digues. Mira, que el pitu, a part de posar-lo a casa, el posa a un altre lloc. Una altra trucada, sisplau. Fascinant.